Bé, doncs començarem. Bona tarda a tothom. Avui tindrem la satisfacció d'escoltar el discurs de, o conferència d'ingrés a l'Institut d'Estudis Catalans del professor Vicent Beltran. Per tant, avui doncs, és un, un dia de festa per nosaltres, sempre que entra doncs, un nou membre és un dia molt assenyalat per la secció històrica arqueològica, perquè és un esdeveniment que no, no el tenim cada dia. Gràcies. Eh... Ara és un bon moment, potser, per recordar que la secció històrica arqueològica, des de la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, no solament s'ocupa, com indica el seu nom, de la història de l'arqueologia, sinó que també s'ocupa de, de la història de la literatura i de la història de l'art. Abans de donar la paraula al doctor Beltrany, el pare Massot, que és el vicepresident de la secció, ens parlarà sobre la trajectòria científica del doctor Beltrany. Com vulguis. bona tarda. Per mi és un goig molt gran poder presentar una persona que no necessita cap presentació, però protocolàriament s'ha de fer encara que sigui d'una manera molt breu perquè el que ens interessa és el que ens explicarà ell. En tot cas, pels que no són del, del ram de la història de la literatura, la nostra secció és molt variada i té àrees de, de, de moltes menes de coneixement, doncs potser val la pena de recordar que el doctor Vicenç Beltrán Pepio va néixer a Traiguera, a Castelló, el 1948, però ha fet i ha treballat ha fet els estudis i ha treballat eh, sempre a Catalunya, es va llicenciar en Filosofia i Lletres el 1973 i es va doctorar en Filologia Romànica el 1985, tant una cosa com l'altra a la nostra universitat, a la Universitat de Barcelona. I després em va esdevenir catedràtic, en aquests moments és catedràtic en mèrit de, de Filologia Romànica, i ara és a la Sapienza a Roma. La seva tasca docena i investigadora li ha guanyat un merescut prestigi en el seu camp. Destaca d'una manera particular l'alt nivell de les seves publicacions, que abasten més de 150 estudis i edicions, amb més de 30 llibres, on demostra un especial domini de diversos temes i tècniques de treball, des d'una perspectiva global que traspassa les fronteres nacionals, ja que inclou diverses literatures romàniques, medievals i modernes en un ampli ventall que va de la italiana a la gallego portuguesa, incloent-hi la castellana i la catalana. La seva investigació s'ha centrat d'una manera especial en les matèries següents. Primer, els trobadors. Segon, la lírica de la baixa edat mitjana, i en especial els cançoners, autors i problemes de la poesia cortesana del segle XV. Tercer, la problemàtica de la lírica antiga de tipus oral o popularitzant. Quart, la crítica textual, interpretació dels símbols poètics i estatus sociològic de la poesia. Cinquè, l'estudi del desenvolupament de mites, com ara el de Tristany i Iseut a les lletres europees, o interpretació antropològica i del paisatge en la literatura medieval. Sisè, estudi de problemes metodològics, com per exemple les aplicacions de l'estadística i de la codicologia als estatuts literaris i la metodologia de l'edició de textos. I finalment, en setè lloc, bibliografia de l'àmbit romànic peninsular i en especial de la literatura hispànica medieval, amb particular èmfasi en la catalana medieval. A banda de, de de tots aquests mèrits, el fet que triéssim el doctor Beltrán per formar part de la nostra secció va ser molt especialment motivat pel retorn de de l'institut al al programa de del corpus de Trobadors medievals, aquest corpus que s'havia iniciat en, en temps del secretari general Ramon Ramon i Serra fa molts anys que per una sèrie de raons va anar quedant endarrerit i que um, finalment es va tornar a fer un pacte en la Unió Acadèmica Internacional per revitalitzar-lo. Aleshores, ell ja hi treballava um, abans de ser membre de l'institut i quan vam tenir una plaça lliure ens va semblar que era de justícia, de, de, ja que ens havia ajudat, que fos més a prop nostre i que d'aquesta manera també pogués treballar més. I per totes aquestes coses crec que és una figura que molt destacada que no es dedica només a la literatura catalana sinó que té un perfil molt més ampli que això també, també ens interessa molt que l'institut no sigui només una cosa que únicament es dediqui a temes d'aquí i que espero que té encara molts anys de vida per, per anar treballant en el corpus i en tots els altres projectes que té en marxa. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies al pare Massot per la presentació i ara doncs, Vicent Valdran doncs, ens explicarà eh, aquest tema, Don Ferrando, rei espectant, la connexió portuguesa del tirant, quan vulguis. Moltes gràcies, senyora presidenta. Benvolgut, pare Massot. Espero no decebre les seves esperances quan em van invitar a ser membre de l'Institut. Membres de l'Institut, estimats amics i companys, senyores i senyors. La dedicatòria del tiran a un príncep portuguès, anomenat Allí Ferrando, ha estat objecte de nombroses dificultats i de diverses implicacions no totes igualment justificables. No vull fer ara una història del problema, però caldrà recordar breument les dades essencials a fi de fixar el punt de partida d'aquesta anàlisi que tractaré de fonamentar sobre consideracions mentre pugui, diferents i espero que innovadores. La meva exposició tindrà quatre parts, cadascuna de les quals està feta amb un mètode de recerca diferent sobre materials diferents i al final em sembla que tot conflueix en la hipòtesi que presento ara sobre qui era aquest Ferrando, que ja ho sabíem, què va venir a fer a Catalunya i quina connexió podia tenir amb Martorell. El personatge en qüestió, Ferrando de Portugal, fou fàcil d'identificar amb un fill del rei Eduard i de Leonor d'Aragó, però no ha deixat de suscitar un seguit de consideracions menys justificables, sorgides en bona mesura d'una interpretació al meu pare errònia del qualificatiu expectant, del qual m'ocuparé a la segona part d'aquest discurs. En les darreres dècades, havent detectat Martí de Riquet, a qui devem com tots sabem, l'estat de la qüestió més completa i vigent des de fa dècades sobre el tirant, va dir que havia detectat la presència d'aquest personatge a Catalunya, cito la seva expressió, des de l'agost de 1464 fins al març de 1465, uns deu mesos. S'ha imposat la hipòtesi d'aplicar l'adjectiu expectant a l'herència de la corona catalana durant el regnat del seu cosí per al conestable, el resultat ha estat la connexió de Martorell i de vegades també del Tiran amb la Guerra Civil Catalana. Per raons que explicaré més endavant, em sembla necessari recordar que el primer infant portuguès Fernando que ens interessa no fou el cara, el dedicatari i el tirant, sinó un oncle seu mort a mans musulmanes i, per tant, tractat com a un màrtir, i ha estat santificat, si més no, per la tradició genealògica de la Casa Real portuguesa i per tota la historiografia del seu país, fins i tot la més moderna i la més científica. Fou el fill petit de Jou I i la seva esposa, Felipe de Lancaster, nascut al setembre de 1402 a Santarem. Per la bulla sincera de Botcionis, del 1434, obtingué l'administració de l'Orde Militar d'Avís, com anirem ja veient, l'administració dels ordres militars portuguesos és l'eix fonamental que va portar Ferrando a Catalunya i probablement a la seva relació amb Martorell, de la qual assegurar la independència de la casa mare castellana de Calatrava. Les còniques portugueses insisteixen en el protagonisme de Fernando i del seu germà Enric el Navegant en la preparació d'un atac a Tànger que havia de continuar la conquesta nord-africana, començada amb l'ocupació de Ceuta el 1415, és per això, diu el cronista Rui de Pina, que amb dos, Ferrando i Enric el Navegant, testaren a favor del segon fill del rei, del rei Duart i de la reina Leonor d'Aragó, i aquest fill del rei era Ferrando, el destinatari del tirant. Safi, diu el cronista, que la reina Leonor recolzés la proposta d'expedició a Ceuta i a Tànger, de la qual el rei no n'era tan partidari. Aquesta expedició salpà per fi el 22 d'agost de 1437, però la preparació deficient i els errors tàctics de l'infant Enric causaren el desastre. Els portuguesos, assajats pels musulmans, hagueren de pactar la seva retirada a canvi de la promesa de restituir Sauta. El 6 d'octubre, l'infant Fernando i un petit grup de seguidors foren lliurats en hostatges a mans del capdill Salah Ben Salah, senyor de Tanger, on fou traslladat. Els pactes foren incomplets des del primer moment. A Portugal, on jutjar sempre inacceptable la devolució de Sauta, que tanta sang havia costat, i els musulmans no acceptaren mai tractes alternatius. La desconfiança entre les parts, la crisi interior de Portugal a la mort d'Eduard el 9 de setembre del 1438 i després la crisi de Tànger, després de la mort de Sala Ben Salah el 1439, tornaren impossible l'acord. Malgrat la imatge que, com veurem, dona Martorell del capdill de aquest fos sempre clement amb l'infant, però les penalitats del captivari foren més dures quan a les darreries del mes de maig de 1438 l'infant Fernando passava a mans de l'Asrac, el regent de Fes. En aquesta ciutat, ja abandonat de tots, perquè l'intercanvi de sauta per l'infant no era possible, morí el 5 de juny de 1443 a conseqüència de les penalitats ofertes, més concretament de disenteria. La mort de l'infant repercutí greument sobre la consciència de la casa de vis, que començà tot seguit la construcció d'una llegenda de santedat. Les seves vísceres foren dipositades al monestir de batalla el 1451. Haber entrat el seu capellà i egeògraf, Jou Álvarez, a la casa de l'infant Enric, redactar immediatament el seu relat del Captiveri, que és una pura geografia. Després es traslladà a Borgonya, on regnava una germana de l'infant, i a Roma a fi de desenvolupar el culte al màrtir. Naturalment, els miracles havien començat immediatament. La santedat de l'infant es centre de les festes quan l'any 1471 la cort portuguesa celebrà la presa d'Argila, la capitulació de la qual havia inclòs la devolució de les despulles i poc després aconseguirien conquerir finalment Tanger, que tanta sang els havia costat. D'altra banda, aquest drama no passa desapercebut al casal d'Aragó. Duart, el germà de Fernando, estava casat amb Elianor, filla de Ferran d'Antequera i germana del magnànim. La correspondència entre les dues monarquies en aquests anys era molt intensa. La reina Maria escrivia contínuament a la seva cunyada, explicant-li en pèls i senyals, per exemple, la desfeta de Ponsa i les seves conseqüències, fes alliberament al dels presoners. Els casaments de Leonor i Joan d'Urgell motivaren nova correspondència entre Maria, el magnànim, i la casa real portuguesa, a més del duc de Coimbra, Pedro, marit d'Isabel d'Urgell, i que naturalment estava involucrat. El 20 de novembre de 1437, havent conegut la desfeta de Tànger i la captivitat de l'infant, Maria escrivia a Leonor «Estamos con gran congoixa deseo de saber la verdad del vostro hostol que fue en Berbería. Por tanto, muy afectuosamente, vos rogamos, nos querades escribir com van procedir les aferes i de la salut dels nostres molt caros primos. I afegia, per causa de l'accident que ens ha sobrevenit, no hem pogut escriure de la nostra mà, perquè vorrogamos nos no es creu d'haver excusat. Aquí tots són historiadors, gairebé, i tots coneixem la importància que tenia l'autografia total o parcial de les cartes familiars de la Casa Real i la inserció d'aquestes notes finals quan no havia estat possible l'escriptura autògrafa d'una carta, carta familiar. Sabem que quan els reis portuguesos informaven el papa de l'abast del drastre de Tànger, la reina Maria en rebeu una còpia, a la qual respongué el 12 d'abril de 1438. Després de la mort d'Eduard, els enfrontaments per la regència entre Leonor i Pedro de Coimbra, el desterrament de la reina i la seva mort exiliada a Toledo, omplien la correspondència de conflictes i retrets, però mai no fou interrompuda i tornava a ser cordial i afectuosa després de la coronació de la font el fill d'Eduard i de Leonor. El dedicatari, el tirant, aquí parlem de qui parlarem ara, hagué de ser, sens dubte, el nebot de Fernando, que Martorell anomena Ferrando. Els arxius de la Corona d'Aragó de, de vegades es transcriu l'home com a Ferrando i de vegades com a Fernando. Va néixer el 17 de novembre de 1433. Fou jurat hereu de la corona en ser coronat al fons cinquè, que encara no tenia fills, i perdé aquesta condició amb el naixement de la princesa Joana el 6 de febrer de 1452. Pot ser decebut per la pèrdua d'estatus, va passar a l'Àfrica sense consentiment del rei, provocant naturalment un escàndol i la narració explícita dels clonistes. Una vegada reconciliats, a la seva tornada, el rei li atorgà les vides de Moura, Serpa i Beja amb el títol de duc. Mentrestant, havia rebut una bona dot pel casament amb la seva cosina Brites, filla d'infant João, que era germà del rei Duarte, i el maig del 1444 havia estat anomenat administrador de la branca portuguesa de l'Orde Castellà de Santiago, que funcionava, de fet, com un ordre independent. Ja veiem com els ordres militars van sortint de tant en tant i veurem que es porten directament a Martorell. Hem dit que el seu oncle, Enric el Navegant, també l'havia declarat hereu. A la seva mort, el rei l'havia forçat a cedir-li els drets de colonització i explotació de Guinea, que havien estat cedits a l'infant Enric, però Ferrando rebé el ducat de Viseu, Covillà i les set illes Zantà, de Atlàntic que havien conquerit els portuguesos, els arxipèlegs de Sores, Madeira i Cabo Verde i també, en dimensió de futur, totes les illes que fossin descobertes durant l'exploració africana. Aquest domini de l'infant sobre les illes de l'Atlàntic veurem que és un altre fil que es porta el tirant. Fou també aleshores quan el rei li reconegué l'administració de l'ordre militar de Cristo, Recordem que ja posseïa l'administració de l'Orde de Santiago. Podem resumir l'herència dient que Ferrando conservava la plataforma de poder d'Enric el Navegant, o sigui, el, el patrimoni territorial i l'Orde de Cristo, però no les expectatives de futur que havia obert la colonització de Guinea i l'exploració de les costes africanes que el rei s'havia reservat. Arribem ara al punt que més ens interessa, l'estat de Catalunya. Hem de recordar, en primer lloc, que la política tradicional d'Aragó i Portugal havia estat el pacte comú contra Castella, refermat quan els Antequera s'enfrontaren al privat castellà Álvaro de Luna. Aleshores, Elianor d'Aragó era reina de Portugal. Per això, en haver estat elet per el conestable com a rei dels catalans, la política portuguesa consistia en mantenir-se al marge. Des de 1464, totes les possessions de Pere el Conestable, rei dels catalans, foren distribuïdes entre els servidors del rei, després de confiscades, naturalment, menys l'administració de l'Orde d'Avís, l'altre, el tercer ordre religiós portuguès, que depenent de l'Església era un afer molt més complex i que, a més, Alfonso ambicionava per a l'hereu de la corona, el futur rei João II. En vincular l'estada de Ferrando a Catalunya amb la successió real, no s'han tingut en compte un parell d'aspectes que, al meu parer, són elementals. En primer lloc, si Ferrando s'hagués involucrat en la guerra, hauria emperillat la seva posició a l'acord portuguesa, com va perillar la posició de Pérez Conestable, i qui sap si també les seves posicions, que haurien estat expropiades com les del rei. En segon lloc, atesa la seva posició social, si hagués intervenut en alguna campanya militar o fet diplomàtic, les fonts no haurien callat. Era una jugada publicitària massa forta. Ben al contrari, no el trobem en cap dels nombrosos documents fins avui publicats i coneguts, ni el citen en els dos estudis fonamentals sobre els beneficis i donacions fetes als portuguesos durant la Guerra Civil. Sabent com li va anar el conestable, hem de deduir que s'abstingui d'intervenir-hi. Caldrà buscar en la Cancelleria Real altres tipus d'explicacions. El rei Pere, des de Barcelona, el 13 d'abril de 1464, havia nomenat representant la cort pontifícia el bisbe de Silves, Alonso Llanyes. A partir d'aquest moment, sovintegen les cartes adreçades a ell, naturalment a Roma, i al seu germà, Álvaro Llanyes, canyolonge de Coimbra, que estava també a Roma. I un dels temes dominants era l'administració de l'ordre d'avís. El 24 d'abril del 1464, escrivia el rei al bisbe i al seu germà recomanant-los que fessin avinent al papa la conveniència de retenir el maestrat a fi de finançar la guerra catalana amb els seus recursos. El mateix dia adreçava una tercera carta al papa defensant els seus drets, dels quals afirmava haver estat desposseït. Sembla que la primera que va fer Alfons V de Portugal va ser incautar-se l'ordre d'avís i posar-la sota l'administració del comandador major i, per tant, sense que el rei Pere pogués intervenir-hi. Recordem sobre això que, segons el cronista Damiau de Goix, bastant més tardà, el fons cinquè estava decidit a desvincular completament Portugal i, en particular, les posicions de Pere dels problemes de la guerra catalana. Damiau de Goix diu explícitament que el rei no volia que, les, que els beneficis i les propietats portugueses del Pere Constable servissin per defensar una causa fora del regne. Naturalment, no volia problemes amb la cas de titular de la Corona d'Aragó, amb Joan II, eh, que havia estat l'aliat de sempre i que era parent seu. Del 3 d'agost següent és el salco intuït a favor de Gaspar i Joan de Valeriola a fer que s'adressin a València amb l'objecte de tractar certs afers relatius a l'infant Ferrando, el seu cosí, i és aquest document la primera prova de la seva estada a Catalunya. En els mesos següents escrivia a la seva tia, la duquesa de Borgonya, el cardenal de Roan i el bisbe de Silves sobre les negociacions amb el papa en relació amb els seus drets al maestrat, que tan últim resultava, segons explicava sovint, per a la defensa de Catalunya. Però les coses degueren evolucionar ràpidament contra els desitjos del rei Pere, ja que el 5 de març de 1465 escrivia novament al papa, però ara oferint renunciar al maestrat amb la condició que fos transferit a l'infant Ferrando, el dedicatari del Tirant. Recordem que pocs dies després, l'11 de març, escriu a Joan Estela i Pere d'Esplà ordenant el lliurament d'una quantitat de diners a Ferrando a fi de finançar el seu viatge de tornada a Portugal, el segon i últim testimoni documentat de la seva estada. O sigui que, durant la seva estada, el rei comença a demanar al papa de renúncia als drets sobre el mestrat, a canvi que se siguin cedits al seu cosí. I, una vegada tornat a Portugal l'infant, la Cancelleria no descansa en el seu esforç per aconseguir la transferència del maestrat d'avís. El 25 de març, per exemple, estem en l'any 1465, escriu al bisbe de Silves donant-li poders perquè per ell mateix pugui formalitzar la renúncia. I torna sobre el mateix tema el 6 i el del 10 de setembre des de Barcelona en cartes al canonge de Coimbra. Puja de to en carta al pop i papa el 18 de setembre on es queixa d'haver estat ja desposseguit per l'Alfons V i el mateix dia, novament a desant-se el bisbe de Sílves i altres representants seus de la cort romana, reclama si su santedat se quiere detener y no proveer al justísimo infante de Portugal, contentarnos hemos lo deixe en nuestra mano y provea a su santedat seamos reintegrados a la posesión y percepción de los frutos de aquel. D'aquest període, concretament després de l'arribada de Ferrando a Portugal, ha de ser un importantíssim memorial sense data amb les instruccions donades a Fran Antoni Ferrer, abat de Montserrat, que havia de demanar ajut a la cort portuguesa. Ajut per a finançar la guerra, naturalment. Els seus cosins, els fills de l'Alfons V, les instruccions a l'ambaixador, eh, diu que els prometi l'herència del regne. A tots els fills de Font V de Portugal, efectivament, l'ambaixador, l'abat de Montserrat, portava instruccions d'oferir-los la successió al regne de Catalunya si moria el rei sense fills com en aquell home en encara de fadrí però quan s'adreça quan li diu què li ha d'explicar al seu cosí Ferrando li diu coses completament diferents li diu, direu al molt incrito infant nostre molt car i amat cosí, germà i germà no solament lo maestrat que li tenim dat he fet les diligències com aquell haja més totes les nostres terres que aquells, aquells regnes tenim li deixarem ajudant-nos granment i més avant, d'allò d'an no es deu prosperitat, pos pues que fills té, granment podríem a algú heretar, així que per aquests respectes i e altres, ell no ens deu denegar de la de nostra metre tota l'ajuda. Observem que afirma haver donat al cosí el mestrat de Brice, i que totes les nostres terres que en aquells regnes tenim li deixarem. Naturalment, aquells regnes no són la Corona d'Aragó. Aquells regnes és Portugal. Ell està escrivint des de la Corona d'Aragó, per tant, els regnes que li promet al seu cosí, el conestable, el, perdó, l'infant Ferrando, eren els reis que tenia el regne de Portugal. M'atreveixo, per tant, a proposar que el maestrat d'Avís pogués ser l'esquer de la visita de Ferrando i que, coartat per l'oposició d'Alfons V a veure's implicat en la guerra catalana, s'abstingués completament d'intervenir-hi. Em s'ha demostrat que durant la seva estada a Catalunya, l'infant, aleshores ja mestre o administrador dels ordres militars de Santiago i de Cristo, pretenia acumular també el mestrat de Brís. Perdonant, però m'he oblidat de passar el oh, PowerPoint. No sé si Moltes gràcies. pretenia acumular, deia també, el mestrat d'avís, que li hauria donat un poder immens des del punt de vista militar i econòmic i l'hauria posat en condicions privilegiades per a qualsevol projecte de croada. Sigui a l'Àfrica, com hem d'esperar, segons l'itinerari emprès pels reis portuguesos des de l'ocupació de Sauta, sigui a l'Orient. Com hem vist també, Alfons V aconseguia el mestrat d'abrís per al seu hereu. Pot ser, a fi de compensar el seu germà per aquesta pèrdua, l'any 1466, for concertat el casament de Leonor, filla de Ferrando, el nostre infant, amb el seu nebot i hereu de la corona, el príncep João. Per tant, Ferrando va saber sempre molt bé eh, utilitzar el tira i ronça amb el seu germà. Se'n va anar a Portugal, sense permís, va aconseguir el ducat de Viseu, eh, va ser a la Catalunya, va aconseguir el maestrat, no el va aconseguir però va aconseguir casar la seva filla amb l'hereu de la corona. Joao II i la, seva, i la filla de, Ferrando, de Ferran morin, moriren sense hereus i la corona passà a un altre fill del nostre infant Ferrando, que coneixem com a Manuel l'Afortunat. Per tant, Ferrando s'ho va gestionar realment molt bé. La combinació d'agosarament i de prudència havien donat la fortuna a l'infant Ferrando, respectant segons Martorell. Però anem al punt important de la nostra exposició, quina era la seva expectativa. Joan Martorell fa servir dues vegades expressió, com poden veure a la transparència, al principi i a la fi de la dedicatòria. Al començament diu molt virtuós i gloriós príncep rei expectant i a la fi molt il·lustre príncep senyor rei expectant. Habitualment aquesta expectació ha estat relacionada amb el seu parentiu amb reis i prínceps i per tant amb els regnes dels quals podia esperar l'herència. Però al meu pare aquesta interpretació ofereix dos problemes relatius, un al mot i l'altre a la realitat que designa. El segon aspecte, la realitat que designa l'adjectiu, resulta el més greu. Els conflictes suscitats per membres de les cases reals que al pare del titular aspiraven massa vehementment a una corona foren una constant en tots els regnes medievals. Recordem només els casos de casa de Ferran Sánchez de Castro i la pista de Viana i la seva de l'estrada fi. Fer públic el delè de Ferrando era, per tant, perillós. I això sembla que és el que fa Martorell a la dedicatòria del tirant. L'altra dificultat, la del mot expectant, rau en el fet que expectant no era un títol oficial. I, per tant, el seu ús podia suscitar tots els perills d'un malentès sobre les ambicions de Ferrando sense atorgar-li ni directe ni simbòlicament els drets inherents a un títol real i existent. D'altra banda, tampoc no hem d'oblidar que el mot fou introduït enfàticament pel propi Martorell. Segons sabem, la dedicatòria és una adaptació, de, millor dit, una còpia literal, de la que Enric de Villena escrigué per als 12 treballs d'Hèrcules. Ara bé, a la redacció d'Enric de Villena no surt ni la paraula expectant ni cap altra paraula semblant ni equivalent. És una invenció de Martorell i, per tant, és una invenció intencionada. Resulta, per tant, enginyosa la proposta de Josep Guia, l'únic autor que s'ha apartat d'aquesta tradició. Segons ell, expectant seria un derivat d'espectable però resulta que espectable, malgrat la migradesa de les bases de dades sobre el català medieval, el trobo documentat una vegada al segle XIV i 28 vegades durant el segle XV. Costa creure que Martorell, probablement l'escriptor més llegit que ha escrit mai en català, hagi incorporat un vocable innecessari i desusat, espectant, en lloc d'un altre, espectable, ja ben adaptat i emprat sovint per les cancelleries, que per tant hauria de conèixer. D'altra banda, espectant tenia una tradició consolidada en llatí, amb una acceptació ben diferent. No hem d'oblidar que tan expectable com expectant i expectar eren llatenismes d'incorporació recent al català. En general, l'adaptació d'un llatenisme es devia a la necessitat d'assimilar una paraula que pel seu significat, la seva precisió o la peculiaritat dels matisos que incorporava no tenia equivalent en la llengua receptora, en aquest cas el català. La seva interpretació semàntica s'ha d'ajustar, per tant, a l'ús llatí, particularment a l'ús de llatí escolàstic i cancelleresc, que era el que coneixien tots. En llatí, els àtims expectabile i expectante estan documentats des del període clàssic. El llatí medieval evolucionaren enriquint el seu contingut i ampliant-lo contínuament expectabilis, per exemple, l'ètim d'expectable, de desenvolupar l'excepció que ens interessa remarcable o notable, però eh, és més interessant notar que el verb expectare fos emprat en la traducció de la Bíblia, on adquiria entre els escriptors cristians una excepció especialitzada, esperar o desitjar que s'aplicava a contextos específicament religiosos. Sola mortem expectare, per exemple, expectavo dominum, expectans, expectavi dominum, que he tret d'una base de dades de llatí medieval i n'hi ha moltíssim més així. Sempre aplicat a l'expectació de, de la vida eterna, a l'expectació de Déu. El glossari de Ducanys, que és importantíssim per a tot el que tracti qualsevol llengua romànica medieval, ens dona entrada pròpia al mot expectantes, l'ètim d'expectant i registra un ús específic que pot resultar interessant com a nosaltres per explicar l'evolució semàntica del mot. Cristo regnante e regem expectante. Fórmula excripta que us dam diplomatibus post morte carol simplicis de qua dictum est in regnans. Dec la gentilesa de Pere Ketglas i de l'equip redactor del Glossarium Medi Latinitatis Catalonia un llarg llistat del seu ús en llatí al medieval de Catalunya, on trobo una vintena d'expressions que faig figurar a la versió escrita, del tipus Ano, quod obit Carlos Imperator, Cristo regnante, rege expectante. No pot sorprendre que en llatí de Gran Bretanya s'apliqui aquest eh, expectante sovint a l'expectació dels bretons per la tornada del rei Artús. Havia, format, havia entrat a formar part del, de l'ús del llatí medieval eh, fins a la mèdula. Certament, aquestes expressions només ens interessen pel desplaçament semàntic i fraseològic de la paraula expectante, des de l'àmbit religiós a l'administratiu, facilitat segurament pel caràcter sagrat que tenia la monarquia carolinge. Ducani documenta una nova excepció, la segona que es veu a la projecció, d'expectantes, segurament derivada d'aquesta que s'apropa més al nostre objectiu, d'elecciona expectantium, item quando nova fue fieri debet electio caronicorum i psios ecclesiae. L'aspirant a Canonge era un expectant, era expectant. En les llengües romàniques més properes la trobo documentada la derivació d'expectantes en francès el 1512, ja que els diccionaris i repertoris de francès medieval són extremadament pobres, en castellà des de 1419 i en català des del 1381 en una entrada que registra el diccionari del Covemoll. Que algú no s'hi ha rebut, diu el text, en expectant, sinó amb consell del prior majordòmens i consellers que es tracta dels estatuts d'una confraria religiosa valenciana. Allí l'aplicació del mot s'ha desplaçat de l'elecció d'un canonge, que és el que ens diu Duc Anys, a l'elecció d'un membre d'una confraria religiosa. Tenim, per tant, un ús català documentat gairebé 70 anys abans de Tirant, on ja la paraula s'ha consolidat en un ús específic. Ens trobem, per tant, que el mot respectant en la llengua de l'època tenia una nova excepció que no s'havia invocat en el cas del Tirant, el candidat a ser elegit per a un benefici religiós i el nus que se'n fa en la documentació catalana per a una corporació religiosa. El més interessant d'aquesta interpretació és el fet que en la part anglesa del tirant trobem la figura d'un religiós, Guillem de Bàbic, que és un ermità, un cavaller retirat del món i esdevingut ermità, elegit rei dels anglesos a fer d'enfrontar-se al paladí dels invadors musulmans. Recordem els episodis fonamentals el rei Abrahim de Gran Canària, repta el d'Anglaterra. Demanat el parer del seu ermità, aquest, és la cita, considerant que com rei Moro sia home fortíssim i de gran ànimo, i diu en la seva letra que rei per rei vol fer la batalla, com si han certs de la indisposició de monsenyor senyor lo rei, qui és molt jove i d'hàbil complexió i visca malaltís, encara que tinga l'ànimo de virtuós cavaller, naturalment, no seria cosa condescent és justa que ell entrés en camp clos amb un tan fortíssim home. El rei, conscient ell mateix, que diu no s'ho dispost per a combatre el rei Moro, decideix que no hi ha ningú sospere de la vida que tingui tant atreviment que digui que farà per mi la batalla, sinó el que jo elegiré. Tot seguit, el rei renuncià. El rei renuncià a tota la seva senyoria sobre l'ermità amb acte de notari, en presència de tot el Consell i amb consentiment de tots els dos barons. El resultat el coneixem tots. L'ermità derrota el rei Moro i després, ens diu el Tirant, restituir el primer rei, les robes, la corona, el sceptre i el regne, i tornar a ser videu. Tenim, doncs, un rei elegit, més concretament elegit per l'autoritat superior, el sobirà i el seu Consell de Barons, en la persona d'un home religiós. Per tant, se li pot aplicar la paraula d'espectant encara que no hi sigui. Aquest episodi resulta més eloquent si ens fixem en la seva gènesi. Certament, no sabem quin fou el text sobre el que Martorell bastí la història d'Illem de Bàbic, com tots saben ve de molt lluny. Però en els precedents que he pogut estudiar no hi ha res de semblant. No hi ha res de semblant a aquest episodi que acabo de llegir ni en la versió francesa del segle XIII, on el problema del rei anglès és que cap dels seus paladins gosa denfrontar se al ser rei Sedne, paladí dels danesos, ni en les versions angleses, ni en la llatina trobada en el fons del monestir portuguès del Clobassa, afortunada troballa del nostre amic Augusto Aires Nascimento. La idea d'un rei elegit no sembla procedir, per tant, de la tradició literària en cap de les versions que he pogut verificar i apareix per primera vegada en l'esborrany del Guillem de Bàrec, que, com sol pensar-se, encertadament sembla el primer, eh, primer esbós del tirant. Passem ara al Guillem de Bàrec del manuscrit 7811 de la Biblioteca Nacional de Madrid, que des de la seva edició es va considerant com dic, les bosses del tirant. Com va remarcar Xavier Renedo, ara els invasors ja són moros, no danesos, però encara no es dirigeix com el tirant el rei de Canàries, sinó els reis de Tànger i Gibraltar. I ens apropem amb tot al món conceptual dels portuguesos, que covejaven Tànger des de la conquesta de Saut el 1417 i havien protagonitzat el desastre de 1437. El rei fou a Guillem capità de les seves forces, però abans de rebre el repte li tiraren compte amb una llança i donaren-li en la cuixa i passaren-la-hi de l'altra part. Per això, en proposar el rei de Gibraltar que el rei o fill de rei entraria en la dita batalla ja concordada, que és aquesta diapositiva, positiva, el rei d'Anglaterra graciosament se despullà de tots els regnes de terres amb confirmació de tots els cavallers de son regne i feren rei el cavaller ancià. Sembla que aquí Martorell encara no havia agafat la dèria dels notaris que el va acompanyar tota la vida, per val d'ell. Ja només ens manca la insistència del rei anglès en què ell mateix havia de la testa temporalment coronada i sobretot el concepte explícit d'un rei elegit, implícit en l'expressió ab confirmació de tots els cavallers de son regne. Sembla, per tant, que en el procés d'elaboració del tirant es concretaren progressivament les dades que ara ens interessen. La transmutació en croada, del que primitivament havia estat la guerra dels anglesos contra els invasors danesos. La substitució dels danesos pels musulmans de Tànger, enemics dels portuguesos, i la fórmula d'un rei elegit més explícites a mesura que ens apropem a la versió definitiva de Gerard Martorell. La identificació dels invasors i algunes innovacions del tirant incideixen en la mateixa direcció. El Guillem de Baroic, una vegada l'ermità és designat rei, el desenllaç de la guerra contra els moros resulta ben ràpid, tan ràpid com aquest brevíssim fragment. Nostre Senyor Déu volgué donar la victòria al rei cristià i allí, en presència així de cristians com de moros, allí tallà-lo cap al rei moro. I com els moros veren perduts, l'ús senyor, donaren batalla campal. a Campal, amb molta gran desesperació, i queden del castell i feriren enmig dels cristians. I tots foren desconfits i morts i cativats. I els cristians que eren catius foren tornats sense llibertats. Així ràpid s'acaba la batalla i, i la narració de Guillem de Bàlic. Bé, al contrari, al tirant, la guerra és continuada per la pertinàcia dels moros, desenvolupada al llarg dels capítols 18 a 32. Els moros elegiren un nou rei, Salé ben Saler, que començà el seu regnat executant els ambaixadors anglesos. Aquest desdeveniment inaugurà una nova forma de guerra total. Diu el text, «Só havia fet la grandíssima crueltat de l'urreí Salé ben Saler». A partir d'aquest moment, els, els anglesos executen sumàriament tots els prisioners musulmans. Espantats, els invasors mataren els reis a el Ben i alçaren altre per rei, però els cristians mataren ni més ni menys que 97.000 llamoros en batalla campal i altres 22.000 llamoros moriren a foc i a flama des d'un castell on s'havien refugiat. Més o menys és el que diuen les cròniques que feien els portuguesos al nord àfrica concretament del príncep Ferrando, el destinatari del Tirant, diuen que va entrar en una aldea i va matar els 200 moros que vivien allí, a sang i foc també. Per tant, sembla que aquesta part del Tirant està calcada sobre les gestes dels portuguesos al nord d'Àfrica. En el context de la novel·la, el càstig exemplar de Salé Ben Salé, mort pels seus propis vassalls, resulta força exagerat. Anem una mica més endavant al capítol 164. Quan el gran caramany comprengué que la seva nau podia caure en mans de Tirant, diu, feu pujar a la caixa dels diners, joies i robes, i feu vestir a sa filla un aljuba de brocat d'or, i li una corda d'or i de seda al coll, molt d'or i molta seda, però havia de servir perquè l'altre cap el feu lligar a la caixa de les joies amb tota la riquea i llançar els dins del mar. Quan tirant en presó el gran Caramany li retrau la seva crueldat d'haver mort a la filla, però anuncia que la clemència del senyor emperador és tanta que us perdonarà la vida, hem de pensar que la vida d'unes mores, inclosa una princesa, no val tant com la dels ambaixadors, o que l'emperador cristià és més clement que l'amorisme, o bé que també és més clement que el rei anglès. Tampoc no em sembla irrellevant que el rei paga es digui Salé ben Saler. Cal recordar que els musulmans del tirant realment reben noms àrabs, i és una curiositat molt interessant, de la mateixa manera que els bizantins realment llueixen noms grecs. L'emperador bizanci es deia Frederic. De vegades sembla que l'autor juga amb la nomàstica exòtica. Resulta, si més no, curiós que es digui Abdalà Salamó, un altre dels pocs musulmans que reben noms musulmans, un nom entre bíblic i musulmà, el savi paga en boca del qual posar a Martorell una, o traduir Martorell una carta de Petrarca. Ja el tuistre havia criat atenció sobre el fet que Salà ben Salà fou el defensor de Sauta contra els portuguesos però em sembla que no s'ha pres en consideració que és també el nom real del Capdillet Ànger que prengué nostatge Ferran del Sant. Certament, en la realitat, no sembla haver estat tan cruel, ho reconeix el mateix Joao Álvarez en la seva geografia. Segons ell, fou tractat honorablement, com el presoner de luxe que era, naturalment, esperàvem més canviar-lo per sauta. I només ha fes, sota el poder de l'ASRAC, després de fracassades totes les negociacions, començant els maltractaments i les penalitats que el portaven a la mort. Però una cosa és la veritat històrica, una altra ben diferent, la propaganda i la llegenda, sense tenir que sense arribar, si es vol, a la malvolença, que segurament hi havia per part de la casa real portuguesa. Tenint en compte, a més a més, que l'assassinat dels seus ambaixadors per instigació d'un personatge anomenat Salà Ben Salà i la seva mort cruenta pels seus propis homes són innovacions del tirant, no està en el dient de Baroi, català, sense precedents en les versions anteriors, tampoc les franceses ni les angleses, em sembla correcte preguntar-se si aquest episodi no és en realitat una revenja genealògica, inspirada en les vivències familiars del segon Ferrando, el duc de Viseu, hereu de Fernando el Sant i dedicatari de la novel·la. En aquesta part de la narració hi ha un altre element xocant relatiu als reis moros, que la direcció de l'atac contra els anglesos correspongui al gran rei de Canària, on naturalment mai hi ha hagut un gran rei ni un regne poderós, Recordem que el començament de la dominació europea efectiva de les Canàries sol datar-se en 1402, quan s'hi establien els normans Jean de Betancourt i Gadife de la Sal i aconseguiren el control de Lanzarote, Fuerteventura i Hierro sota la sobirania castellana. El primer establiment castellà a la Gomera és més tardà, no tingui lloc fins l'any 1447. Les altres illes encara eren, estaven en poders dels indígenes. Quan ric el navegant al viral Golf de Guinea, se n'adonava aviat de la importància estratègica que tenien les Canàries com a base d'operacions i tractar d'aconseguir la possessió pacífica d'alguna de les illes. Va negociar amb Joan II de Castella la cessió d'alguna de les illes, inclòs les illes sense conquerir, sense ocupar, i Joan II li va negar. Havent fracassat les negociacions, el 1448 l'infant comprà els drets senyorials sobre l'Ansarot a un tal Maciot francès que els havia heretat dels Betancourt. En aquest període, Enric tractà d'aconseguir les illes encara lliures, Gran Canària i la Gomera, però tot acaba amb la seva renúncia el 1454, quan el rei Joan II de Castella va reconèixer els dels portuguesos sobre, sobre Guinea a canvi que els portuguesos renunciessin a les seves pretensions sobre les Canàries. El conflicte recomençava amb tot l'any següent, el 1455, quan els comtes d'Atoguia i de Vila Real, que havien anat a Castella acompanyant l'infanta Joana, que es va casar amb Enric IV, obtingueren del rei de Castella els drets sobre en Canària, Tenerife i la Palma, encara no conquerides, que aquests dos personatges, una vegada tornats a Portugal, transpassaren immediatament al nostre infant Ferran, que no deixava, per tant, de, posar un, de buscar la manera de, de posar un peu sobre les Canàries. El 1462 nasqué una nova contesa de caràcter polític i religiós quan Piu II responsabilitzar el bisbe de Gran Canària, castellà i dependent, per tant, de l'església castellana, de l'evangelització de Guinea, que estava sent ocupada pels portuguesos. I, novament, el 1466 era el propi Fernando, el dedicatari del tirant, qui obria un nou front a les Canàries. Un obre al seu servei, Diogo García de Meneses, saquejar la castellana de Fortaventura i després atacar la pagana Gran Canària. Diogo romangué a l'illa fins al 1470. Sintetitzant aquestes dades, en 1460, Ferrando havia heretat la sobirania de totes les illes ocupades pels portuguesos a l'Atlàntic, menys les Canàries, que eren castellanes, que també covejava. En conseqüència, poc després, desfermar un atac contra Gran Canària, controlada a les hores pels pagans, o sigui, segons una assimilació corrents pels sarraïns. Res d'estrany, per tant, en el fet de presentar el rei de Canàries com un enemic de la cristiandat. I és el segon element que em sembla important per vincular la part anglesa de Guillem de Bàvec amb les ambicions i les obsessions del destinatari de la novel·la, el príncep Ferrando. Resumint les nostres propostes, la dedicatòria de Ferrando no som el full de l'atzar ni d'una circumstància por fortuita. La part anglesa del tirant conté diversos elements que remeten als interessos, les fòbies i les ambicions de l'infant, i aquesta part de la novel·la ha de vestir-se sota el seu patrocini ajustant-se als seus punts de vista, els seus interessos, els seus sentiments i els seus projectes immediats. Si no m'enganyo, el pròleg amb la dedicatòria foren redactats en començar la novel·la, ja que després de l'episodi de Guillem de Baroic no trobo més endavant cap element concret connectable amb Portugal. Malauradament, a pesar de ser Martorell l'autor medieval més ben documentat, un miler de documents, tenim poca informació sobre les seves relacions amb Portugal. Antoni Ferrando ja ha atenció sobre la possibilitat que Ferrando i Martorell es coneguessin, ja que la família de l'escriptor tenia relacions amb el convers Joan de Valeriola que tractava, segons el primer document que parla d'ell, l'arxiu de la Corona d'Aragó, que tractava alguns afers amb el príncep. Sabem també que en un moment indeterminat de la seva vida, però abans de 1443, Gerard Martorell contragué un deute amb dos joaus de Lisboa i que, com observà Jesús Villalmanzo en la documentació valenciana sobre Gerard Martorell, sovintegen els escuders portuguesos. D'altra banda, també l'obra conserva restes d'una vinculació portuguesa. Francesc Massip ens ha fet observar que a Lisboa existia el topònim que faràs, possible origen d'un antropònim del tirant, a més, com bé observa Josep Pujol, la literatura portuguesa és l'única de la península ibèrica que en aquella època tingué contactes amb Anglaterra. He d'afegir la importància que dona Martorell a l'ordre de la Garrotera, no només perquè estigués a Anglaterra. Entre els membres de la Garrotera estigueren gairebé tots els reis portuguesos, Jau I, Duart, Alfons V, Jau II i Manuel Afortunat, i també la reina Felipe de Lancaster, a més dels de infants Pere, duc de Coimbra, i Enric, duc de Viseu, i també el noble Álvaro Vázquez d'Almada, comte de Branys, que va entrar per una via diferent perquè va actuar com a mercenari al servei dels reis anglesos durant la Guerra dels Cent Anys i li van donar aquest comtat de Normandia. No són, per tant, minços els indicis que vinculen la novel·la amb un ambient portuguès. Des del punt de vista documental, la vinculació que pugui tenir Martorell és un misteri, com tants aspectes de la vida de l'escriptor català més ben documentat. I anem a l'última part, la relació de Ferrando amb la Croada. Avui sembla fora de dubte que l'expansió portuguesa per l'Àfrica, inclosa la circumvació del continent, no pretenia l'arribada a les espècies d'Orient com intentaven demostrar els historiadors portuguesos del segle passat, sinó que pretenia la localització i l'aliança amb el preste Joan i que l'interès comercial aparegui només en arribar a la costa de Guinea i descobrir les reserves d'or i les possibilitats immenses del comerç d'esclaus. Combinant la conquesta del nord d'Àfrica amb l'aliança oriental dels prestes Joan, els portuguesos pretenien arribar a Terra Santa i alliberar Jerusalem, executant el vell projecte ibèric de Croada que havia rebut forma definitiva en la proma de Ramon Llull, revelat després per Nau de Vilanova, com remarcar Albert Kauf, aquesta teralla militar havia estat proposada pels reis catalano-aragonesos des del temps de Jaume I. Aquest marc, associat amb la concepció d'un rei elegit, ens permet donar una interpretació versemblant semblant a l'expectació del rei Ferrando. No és satisfactòria per raons diverses la proposta d'un regne nord-africà amb les terres conquerides per Portugal. Hem vist l'alt preu que els portuguesos havien pagat per aquests territoris i coneixem l'interès que havia posat Alfons V, que a la fi aconseguir la conquesta de Tànger. Em resulta molt més fàcil d'explicar el mot expectant invocant els projectes lulians del Liber de Fine, on entre les quatre possibles vies de Croada recomanava conquerir primer Sauta i des d'allí avançar vila a vila, conquerint tot el nord d'Àfrica fins a arribar a Jerusalem. Això considerava considerava Llull la fórmula més segura. Una mica complicat, però... Els portuguesos tractant primer de trobar el peste Joan, havien anat des de Sauta cap a Atlàntic, no cap, el, no cap a Egipte, cercant la circunnavegació de l'Àfrica. L'aspecte que més ens interessa d'aquesta obra és la proposta d'una direcció única per als ordres militars cristians en la persona d'un rex velator que hauria de ser elegit entre els fills de reis cristians. Tenen aquí la cita literal del llibre de Fine i llegiré el text en traducció que el senyor Papa i, a més, els senyors cardenals eligeixen i organitzin un ordre noble i el cap d'aquest ordre i mestre i senyor sigui anomenat rei guerrer. Sigui anomenat realment guerrer, car exigeix que tingui aquest caràcter, rei per la funció militar, i li sigui dat, a més, un regne. Si es pogués fer, li sigui atribuït el regne de Jerusalem, ja que és just perquè aquest rei tindrà un càrrec més noble que qualsevol altre rei d'aquest món, i perquè l'objectiu principal d'aquest rei guerrer ha de ser la conquesta de Jerusalem. I si, eh, de, si de moment Jerusalem no li pot ser donat, se li atorgui provisionalment almenys un altre regne que es pugui conquerir. Per tant, tal guerrer ha de ser fill de rei, degut a l'honor del car que se li dona. Aquest passatge sembla el retrat robot del nostre infant. Fill de rei, mestre de l'Orde de Santiago des de 1444, mestre de l'Orde de Cristo o administrador des de mil... 460 pels dies que Martorell empenyorava el manuscrit del Tirant a Martí Joan de Galba, tractava d'obtenir el maestrat d'avís. Era, per tant, membre d'una corporació religiosa i com a aspirant a l'autoritat suprema d'un ordre militar i religiós que incloués els ordres exteriors, se li podia aplicar l'adjectiu expectant. Intensament compromès al costal del rei portuguès en la conquesta per Cano croada del nord d'Àfrica, era l'hereu de l'infant Enric a qui el de de trobar el regne del preste Joan i conquerir Jerusalem, convertir en incansable explorador de les cortes africanes. Havia de ser elegit pel papa i pel col·legi dels cardenals, igual que l'endemà de Barre, que havia estat elegit pel rei d'Anglaterra i el seu consell de barons. Marta Lell afegeix la intervenció d'un atari. Cas de ser-li aplicat el programa Lulià, es devindria rei en un doble sentit, sent el cap de diverses ordres militars, aspirava a ser rei elegit segons l'excepció eclesiàstico-administrativa del mot i quedaria a la doble expectativa que li fos assignat un regne i que ell mateix conquerís el de Jerusalem. A la descripció de Llull només li manca aquest adjectiu. Hi ha molt sovintejat en la prosa cancellersca llatina del segle XV. Martorell li inclogue, qui sap si ha tret pel context llatí de la referència. No cal dir que aquesta interpretació reforça les hipòtesis recents que entenen l'episodi africà del tirant en clau de Croada. D'altra banda, la presència de Ramon Llull al Tirant, i més en particular la part anglesa, és un dels aspectes més sovintejats pels estudiosos des que en Lluís Nicolau del observà un feix de manlleus entre els que figura el llibre de l'Orde de Cavalleria, el primer transprèstex que han anat aflorant en els nostres dies. El tema ha estat estudiat repetidament des d'aleshores. De L'Ole Badia relaciona també amb Llull la conversió dels moros al nord d'Àfrica, i trobar, cito, molt difícil llegir aquests extrems sense pensar en les obsessions de Llull que Martorell ha saquejat insistentment al començament del llibre, el llibre de l'Horta de Cavalleria. I acaba proposant també la lavadia, cito novament, que Martorell sabia més de Llull del que deixen veure els manlleus literals que en fa. És en aquest marc que Albert Hauf ha proposat d'inserir l'obra en el llau d'expectatives mil·lenaristes i profètiques de l'època. El Tirant resultaria ser una aplicació grotesca dels plans de croada tradicionals dels Reis d'Aragó que desenvolupà Ramon Llull, als quals hi troba al·lusions menys completes que el passatge necessitat en la seva producció catalana. Malgrat tots els problemes que suscita aquest manlleu, la coincidència entre les circumstàncies personals, les ambicions polítiques i els interessos dinàstics de l'infant Ferrando de Portugal i diversos aspectes de la primera part del tirant es permeten fer una aproximació entre la gestació de la novel·la i el seu dedicatari. Si vaig pel bon camí, això implica que el pròleg amb la dedicatòria foren escrits durant la primera fase de la seva creació i que el contacte entre Martorell i l'infant hagués de resultar important per a l'autor. L'excepció que ha atribuït el mot expectant, documentat tant en la llengua llatina com en la catalana, reforça notablement aquesta interpretació. En conjunt, em sembla que les coincidències entre els plans de lluny i les implicacions que en podem extraure del tiran resulten força convincents i ens permeten obrir dues noves finestres sobre la personalitat de Gerard Martorell. La viabilitat d'una connexió portuguesa, abans ben just albirada, i una coneixença més profunda del pensador mallorquí. Però, sobretot, permet aprofundir en la significació de l'obra. Pot ser, com proposen alguns estudiosos recents, menys fíbula i molt menys realista del que solíem pensar».